Aquí, per exemple, tenim el Santiago Rusiñol dues vegades, l'Anglada Camarasa, el Miquel Utrillo, allà torna a haver-hi l'Anglada Camarasa, i després n'hi ha molts altres que no surten aquí, però que seran el Ramon Casas i que seran molts d'aquests artistes, que vol dir que en el moment en què el Picasso doncs, tenia allò penjat, entrava en contacte amb tota aquesta gent i els retratava. El Picasso va tenir moltes virtuts i molts defectes. Una de les virtuts que va tenir és que era un home molt ambiciós. I un dels defectes que va tenir és que era un home molt ambiciós. I aleshores, amb tota aquesta sèrie de retrats, n'hi ha un que és impagable, que és exactament igual amb el mateix rivet i tal, que és ell mateix. I és ell mateix i s'autoretrata i posa jo. I a més s'autoretrata doncs, amb el mateix format que retratat en Casas, en Rusiñol, en Anglada Camarasa, en l'Utrillo, tal. Volguem dir, ara ja començo a ser com ells. A la Barcelona modernista, Santiago Rusiñol i molts altres, Zuloaga, per exemple, que corria també a vegades pels Quatre Gats, tenien una passió pel Greco que prèviament era molt poc tangible. O sigui, jo en certa ocasió em vaig entretenir a mirar els àlbums que en el Museu del Prado hi ha doncs, de la gent que demanaven permís per copiar peces del museu, i en aquest moment, doncs, si hi havia, doncs, ara m'ho invento, però si hi havia 100 persones que demanaven permís per copiar un Velázquez, només una o dues demanaven permís per copiar un Greco. O sigui que el Greco era un pintor que encara no era famosíssim. Era un pintor estrany, un pintor que conegut només per uns quants, i aquests que valoraven el Greco, en part, doncs eren els modernistes catalans. I aleshores, el Picasso de l'any 99, perquè aquests sí que ja poden ser del 99, aquests dos, 99, principis de 1900, és un Picasso que està receptiu en aquestes inquietuds modernistes, entre les quals la influència del Greco. Però a partir d'aquell moment, el Picasso doncs, ja va utilitzar tota mena de colors amb una, diguem, amb una facilitat i amb una gràcia, diguem, absolutament postimpressionista. I, per tant, quan està a París, Picasso està plenament ficat en aquest estil, i aquí tenim aquestes dues peces d'aquí, que són pastels, de tema de l'època de París, on veurem com el llenguatge, ja no és tampoc el llenguatge del Casas o del Rusiñol, sinó que és un llenguatge més postimpressionista, més Toulouse-Lautrec, més tota aquesta, si volen, vaga manera de denominar l'art més nou d'aquell moment, on s'hi podia barrejar doncs, influències de Van Gogh, de Gauguin, de Cézanne, de Toulouse-Lautrec, etc., i que estaven a l'ambient, i que el Picasso doncs, ho ha fet seu, perquè el Picasso ja des del principi era un home que era una esponja, això ho ha dit molta gent, que era un home que xuclava de tothom sense plagiar-los. O sigui, allò que xuclava ell ho recreava i en feia un estil propi. Després va tornar a Barcelona, es va quedar doncs, tot l'any 3 a Barcelona, en plena època blava, i, per exemple, doncs, aquesta obra és d'aquest moment. Aquesta obra, el Foll o el Boig, de fet ja és de principis del 4, perquè ell encara s'hi va estar un temps més a Barcelona. Aquesta obra té una anècdota al darrere, també, que a vegades aquestes anècdotes ajuden a entendre les coses. Hem dit abans que el Sebastià Junyent havia ajudat a Picasso comprant-li coses. I el Picasso bueno, li va fer aquell retrat, però una de les coses que va comprar Sebastià Junyent va ser un quadre extraordinari de l'època blava que està al Museu de Cleveland, que es diu La vida.
O sigui que la vida la va comprar Sebastià Junyent. Però un bon dia Picasso li va demanar la vida per exposar-la i el Sebastià Junyent li va dir, ah, sí, sí, exposa-la. Però és que la va exposar i la va vendre. O sigui que el va vendre dues vegades. És clar, quan el Junyent li diu, ostres, nen, que jo te'l vaig comprar, diu, bueno, és igual, ja te'n regalaré un altre. I li va regalar aquest, que és una obra extraordinària, però és clar, la vida en fa quatre, com aquest. I a més és un oli, això és un dibuix. Però bueno, com que s'entenien bé, doncs ja s'ho perdonaven. Aquest és un quadre molt, molt notable d'aquest miserabilisme tan típic d'aquesta època, no ja només de Picasso, sinó de tota aquesta generació d'aquest moment. Però hem de tenir en compte també que aquest 1903 i aquest primer 1904, aquell esplendor que hi havia hagut del modernisme a Catalunya estava decaient. Estava decaient per una sèrie de coses, per circumstàncies econòmiques, segurament, però és que et llegeixes la premsa de l'època i veus que no es venien quadros a les exposicions, que quan un pintor feia una exposició a l'any 3, doncs li deien que era un valent. Es van tancar els quatre gats, o sigui, els quatre gats que Picasso va continuar assistint-hi després de tota la seva època a París i tot plegat, va continuar vinculat als quatre gats, però el 1903 es va tancar. O sigui que tot aquell cicle que Picasso doncs, havia viscut pràcticament, si no des dels inicis gairebé, en aquesta època, doncs, per una sèrie de circumstàncies històriques i ambientals, doncs, va arribar al seu final. Fins a l'extrem que es pot dir que el nou art, doncs la nova època vibrant, diguéssim, de l'art català, trigaria encara una mica a arribar i no arribaria fins a les acaballes del decenni aquest, fins 1910-1911, i ja seria una època que en dirien l'època del noucentisme, que seria una altra cosa.